Òmnium tenim un problema. En aquest barri tan tranquil tenim un problema, i és un problema lingüístic, i demano ajuda. Els profanadors dels timbres de les portes han canviat el seu modus operandi, i a partir d'ara utilitzen els tubs de l'aigua, els tubs d'escap dels cotxes, els tubs de les parets, els tubs que baixen a les cables de l'electricitat, tots els tubs d'aquest barri. Però el problema no és aquest. El problema és que hi ha una paraula, encara hi ha una paraula que no la saben dir en català. Aquesta gent no ha estat normalitzada. Han passat dels timbres de les cases a les parets, però continuen dia rere dia massacrant la nostra llengua.